Jordi, ens recorden que la millor manera per viatjar molt lluny, molt lluny, molt lluny, el millor és una nau espacial. Hola! Hola! Aquí tenim els padrins lectors que continuarem llegint petits textos d'antics nens i nenes que van guanyar premis en els Jocs Florals. I ara, amb els nostres padrins, sortirem i buscarem un espai ben maco i personal per continuar gaudint i somiant amb la lectura. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I made up. The nights I stay. Et recordes on ho vam deixar l'altre dia? No. I ahir amb el test guanyador de la Montse, just en el moment on explicava el seu secret. Vaig decidir que la millor opció era ficar els meus tresors dins d'una capseta i amagar-los. Per això vaig fer un plànol per poder recordar un futur on trobar-los. Anem? A capella! Tot sortint de la capella cap al pati, 5 passes endavant. Un quart de volta a l'esquerra. 3 passes més i un quart de volta cap a l'esquerra. Finalment, 8 passes endavant. Què feu? La porta de la capella sempre ha estat aquí? No, abans estava allà. Un quart de volta a l'esquerra. 3 passes més. I un quart de volta cap a l'esquerra de nou. Finalment, 8 passes endavant. Dia 21 de juny de 1967. Avui és l'últim dia d'escola. M'he abraçat els meus companys. Hem plorat. Hem recordat milers d'històries i aventures. M'estimo molt la meva escola i no vull que això acabi aquí. En aquesta capseta vull guardar tot allò que simbolitza el que ara em costa tant deixar. I vull demanar un desig. D'aquí a 50 anys m'agradaria recuperar aquest sentiment, compartir-lo i retrobar-me amb els meus amics, companys i professors i sentir que aquesta escola segueix sent casa meva.